vaig formar a l'Institut del Teatre, de fet, fa molt de temps, quan era a l'antic institut. I després me'n vaig anar a Parts, vaig fer una escola que es diu Parts, que està a Bèlgica, a Brussel·les. Després, me'n vaig anar a fer un projecte a Dinamarca, vaig passar per Akram Khan també, vaig estar 8 anys amb Akram, 2 anys amb Hoffish, he treballat amb Baró de Bell, que és gent de circ. Sempre he treballat una mica amb gent de circ, de fet, perquè també vaig treballar amb el Roberto Olivan, on era un projecte on hi havia molta gent de circ. I ara mateix estic, des de ja fa un temps, fa 5 anys potser, estic fent el meu propi treball, que és molt important per mi. Sempre ha sigut com molt important identificar una mica el meu món i com a mi m'agrada i com entenc jo el moviment, no? Bueno, jo vaig començar, quan era petita vaig començar a ballar pel Michael Jackson. I llavors a mi una cosa que m'agrada molt en un ballarí, que crec que potser era el que m'atreia del Michael Jackson, ara pensant-ho, és un ballarí que tingui ritme, que tingui groove, que sàpiga moure's, que no sigui una imitació, no? Que abans, sobretot abans en la nostra escola era com ens ensenyaven, sempre ens ensenyaven el moviment, no? I a mi m'agrada molt els ballarins intuitius. Llavors el Michael Jackson per mi va iniciar això i després, m'agraden moltes companyies com Pippington m'encanta perquè treballa d'una manera teatral, però des de la fisicalitat. Baró també m'agrada, Marcos, vull dir, m'agraden moltes coses, però sí que un referent, potser, fins i tot ara pensant-ho, el que em va obrir el Michael Jackson és això aquesta intuitivitat que és molt important. Crec que un ballarí és un creador també, i és important saber moure's per si sol. Llavors, clar, la formació aquí canvia una mica. A mi m'encanta la tècnica, m'agrada moltíssim i crec que la tècnica és molt essencial perquè a part et dona com unes línies i una força en el cos, no? que és molt important, però sempre combinada amb alguna que tingui joc, que puguis contínuament descobrir alguna cosa. Jo ho faig a través de la improvisació, crec que és molt diferent a la nostra, perquè nosaltres teníem molt poca informació, i ara ells tenen com molta informació, perquè, amb el telèfon i el wifi i tot això, no? Crec que és una generació que parla molt més que nosaltres, és a dir, que amb un professor et pot preguntar i tal, però que ha d'observar. Potser jo diria que és una generació que està molt hecha pa'lante, la veig, però també és bo el silenci i l'observació. Al moment actual he anat variant jo, perquè em va fer tornar a casa i això em va agradar molt, però ha sigut un moment molt difícil perquè hi ha hagut moltes cancel·lacions. Sobretot, jo fa poc vaig presentar temporada alta, estava fent una trilogia i havíem de presentar davant de públic i per 3 dies no vam poder presentar davant de públic, es va fer online, que és un medi totalment diferent. I llavors hi ha una espècie de frustració dintre del que està passant, però jo diria que hem de tirar endavant amb el que tinguem i hem de ser sobretot pacients, que és un moment en el qual crec que vivim en un moment en què no som gens pacients, ens costa molt i això ens força a ser-ho i sobretot a no ser negatius i a parlar les coses.